has perdut o t'han deixat marxar? S'han marxat. Iniciem un dia de moments que no oblidarem i que arxivarem a la nostra retina, com a imatges que superaran el pas del temps. Ens esperen 4 dies de festa intensa, amb moltes activitats per gaudir, amb plaer i companyia. Instantànies que viurem al carrer, al costat de veïns, amics i família. Dies d'esbarjo per tornar a envair carrers i places i per consolidar la Festa Major de Rubí com una de les més importants de la comarca. Enguany, a l'àlbum de fotos de les festes majors, tornem a incloure el celler, recuperat per als ciutadans i ciutadanes de Rubí com a un espai de cultura, que se sumarà a altres indrets estimats com la Rambla del Ferrocarril, la Illa de Vianants, la plaça de Catalunya, de l'Església, Clavé, l'Escaldívol. Les millors imatges de la festa, les millors enfocades, són sempre les de les entitats de la ciutat, perquè la Festa Gran de Rubí no té sentit si no és per la col·laboració insubstituïble de les persones d'aquestes entitats rubinenques. Les entitats preparen la Festa Major amb cura, amb estima, per mostrar les seves millors activitats. Tots els ciutadans també les esperem, com un ritual que obre l'estiu als retrobaments i a la felicitat. En la festa, la ciutat es transforma en un escenari on podem captar imatges en un gran angular i on tothom té el seu lloc. Sabem que a la Festa Major hi ha molts punts de vista. Tant és si la imatge es pren des d'aquest balcó com des de les places i carrers. El més important és que tothom gaudeixi en harmonia durant aquests dies. Per això, el que desitjo per aquesta Festa Major i per les properes és que tots vosaltres mantingueu en el record la imatge d'una Festa Major multitudinària, alegre, participativa i màgica. I ara us presentaré el pregoner d'aquest any, que sap molt de captar imatges, de transformar amb la seva càmera vivències en records. Un home que ha immortalitzat instants, persones i fets, i que a més ha estat un gran creador cultural a Rubí i a Catalunya. I per això, enguany reconegut amb la Creu de Sant Jordi. Amb tots vosaltres, el pregoner de la Festa Major de 2014, Ignasi Marroyo, il·lustre fotògraf de Rubí i, sobretot, una bona persona i un gran home. Bona tarda a tothom. En primer lloc, saludar a l'alcaldessa de Rubí, Carme García, i els regidors que ens acompanyen per iniciar la Festa Major d'enguany. Saludar-vos també a vosaltres, rubinencs i rubinenques, que feu gran el poble i que dies com els d'avui siguin possibles. Per mi és tot un honor que m'hagin donat l'oportunitat de ser aquí. De manera que públicament us pugui agrair totes les persones i entitats que en el seu dia vareu recolzar la meva candidatura a la Creu de Sant Jordi. En especial, el grup fotogràfic El Gra, que va tenir la iniciativa de presentar-la. El dia que em van trucar de l'Ajuntament per demanar-me que fes el pregó, tot i fer-me molta il·lusió, no m'hi veia gaire en cor. Ja tinc una edat
A més, m'he expressat sempre a través de la imatge fotogràfica i no de la paraula. Però la família m'ha animat i ho aprofitaré per compartir unes quantes reflexions personals de la ciutat de la qual formo part i tant estimo. Vaig arribar a l'any 1964 amb la meva dona i tres fills petits. De seguida em vaig donar que volia ser rubinenc i donar unes arrels als meus fills perquè jo no havia tingut mai. A través de la fotografia em vaig integrar i vaig començar a conèixer la història cultural de Rubí. Em va impactar molt que abans de la guerra del 36, tot i ser un poble amb molt poc habitants, tenia un fort moviment sociocultural. Hi havia publicacions diverses, moltes entitats i un fort teixit associatiu. Durant la dictadura, tota aquesta activitat cultural va quedar malmesa. Amb el gran creixement demogràfic després de la Rierada, junt amb la forta repressió cultural de l'època, Rubí corria el perill de tornar-se una ciutat dormitori. Per sort, sempre hi ha hagut gent lluitadora i defensora de la cultura que, de més o menys discreta, ha seguit organitzant activitats. Arribada la democràcia i sense tanta opressió, el corrent cultural de Rubí es va revifar. Avui, però, encara no hem recuperat el nivell d'abans de la guerra. Tanmateix, en aquests moments difícils, tant políticament com econòmicament, jo veig un jovent amb molta empenta per fer coses. Hi ha moltes entitats, tant cultural com esportives, i en gran mesura és gràcies a ells que any rere any la festa major sigui tot un èxit i els ciutadans tinguin l'oportunitat de gaudir i compartir moltes experiències. Per concloure, us convido a participar a la festa tant com us ho sigui possible. Jo tot i les limitacions que em comporta l'edat, un any més, també posaré el meu granet de sorra ajudant el grup fotogràfic El Gra amb el muntatge de la fotografia viva. Recordeu que som nosaltres qui fem la festa major de Rubí i que la cultura és la forma de viure d'un poble. Per tant, el poble és qui fa progressar la societat. És per això que espero trobar-nos en algun moment, ja sigui al carrer, al castell, a Can Rosés, a l'antiga estació, a l'Escardívol o a qualsevol lloc on hi hagi activitats. Ara, disfruteu de la festa major tant com pugueu. Visca la festa major, visca Rubí, visca Catalunya! I després del pregó especial...